Bons gust. El Port Gust també segueix aquesta tònica, on crec que una reducció alcohòlica 16-17 graus d'alcohol, molt ben encarnat. Estem parlant d'un vi que la temperatura de servei seria molt correcta aquesta mateixa, inclús un punt fred, però tampoc perquè sigui un vi groc seria correcte doncs, fer el vi més fred, sinó que s'ha d'esperar.